Amb tu he après. Diran que ho tens tot per aprendre, però tu m'has ensenyat el més important aquests mesos i és que vull passar tota la vida amb tu. A CaixaBank, estar amb tu vol dir que des de 0,99 euros al dia tinguis tota la protecció que necessites per dormir tranquil. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. Hola, què tal? Benvinguts a Tot l'Esport. És divendres 26 de setembre i portem pràcticament 7 mesos sense cap competició oficial. Però això ja s'acaba, o més ben dit, comença, perquè malgrat les dificultats i les restriccions, demà dissabte torna per fi la competició. I ho farà l'handbol Amposta, que disputa el seu primer partit de la temporada a la seva pista. I sí, hi podrà accedir públic també. I el futbol sembla que també està en marxa este cap de setmana. L'últim, abans de l'inici de la competició, es disputen més de 20 amistosos entre equips ebrencs. I fins i tot, com ara veurem, hi ha moviments d'última hora al mercat de fitxatges. Ah, i després de tota l'actualitat aquí al meu costat, tindrem a l'Strongman de Deltebre, Joan Ferrer, que demà al matí... Bé, ja veurem després què fa demà al matí. Nou cop d'efecte del Club Deportiu Tortosa. El conjunt tortosí ha incorporat al davanter Marc Blasi, el màxim golejador de la temporada passada amb el Gandesa, amb 12 gols. El davanter ja va debutar dimecres en la victòria del Tortosa per 1-6 contra el Jesús Catalonia. Quan semblava que el Gandesa havia tancat el capítol de baixes amb les ja anunciades de Joan Albenell i Jaume Guerola, ara se li ha afegit una de molt sensible. El màxim golejador de la temporada passada, Marc Blasi, tot i haver renovat amb el conjunt de la Terra Alta, no seguirà per motius personals i ha fitxat pel Tortosa. Marc Blasi és un jugador que aporta molt bona finalització, és un jugador que és molt bon xut de fora l'àrea, que aguanta molt bé la pilota dalt, que tècnicament és molt bo. Hem de tenir paciència en ell, perquè és un jugador que pràcticament ha fet pretemporada, però m'aporta, jo el coneixo perfectament, ha entrenat els dos últims anys i aporta moltíssima qualitat. Amb el fitxatge de Blasi, el tècnic ja té el davanter que li faltava per completar la línia ofensiva. I aporta competència. Dalt ho vaig manifestar des del primer dia, crec que era on anàvem una miqueta més coixos, i ara tenim perfectament complet la delantera en quatre jugadors que pot jugar qualsevol dels quatre, i Blasi aporta competitivitat i qualitat. Abans, el davanter de 24 anys havia jugat al Redis de segona catalana, a tercera divisió amb l'Escó i a primera catalana amb la Rapitenca, on també va coincidir amb Camarero. Amb Blasi, el Tortosa suma una figura més després de fitxar el bo i millor dels equips ebrencs. Ivan Gasparini i Ferran Roig de la Rapitenca, Xavi Marquès de l'Escó, Carles Càder, Roger Escrivà i Raül García del Club de Futbol Amposta, Marc Fabregat de l'Ulldecona, Sergio Galera de l'Atlètic Roda de Barà, Arnau Bertomeu del Camp Arles, Pau Abelló del Vítem i el comentat Blasi del Gandesa. Una plantilla en la que no hi podrà haver excuses per no complir l'objectiu, ascendir a Primera Catalana. Espero el que espera tothom, que és guanyar partits, un darrere l'altre, i aconseguir la primera plaça. És una competició una mica estranya, primer hi ha una primera volta on tenim que ser els millors, per si acas, perquè és possible que només se jugui una, ja sabem tots com és la situació, i per tant hem d'intentar ser els millors a la primera volta, i si se disputa una segona volta també torna a ser els millors. Vull dir que és que al final ens han ficat l'etiqueta de favorits, però és que ho tenim que ser. Ho tenim que ser perquè tenim una molt bona plantilla, tenim que ser superiors als rivals en tot tipus d'encontres i guanyar partits. En humilitat, per supost, i amb molta intensitat i molta actitud, tenim que assolir la victòria del campionat. Per contra, a tercera catalana, el Jesús Catalonia no es marca cap objectiu. Per al seu tècnic, Xema Esteban, l'important serà millorar cada dia.
Pues el objetivo es mejorar cada día, mejorar cada día, mejorar cada entreno, mejorar cada partido, y que cuando empiece la liga pues seamos capaces de competir a un buen nivel e intentar dar las mejores imágenes posibles. Entonces, a partir de ahí, cualquier objetivo no me vale, me vale el ser mejor cada día y el ser un buen equipo. I en futbol internacional, l'entrenador de Sant Jaume d'Enveja, Gerard Zaragoza, tècnic del Shabab Al Ahly de Dubai, estarà als vuitens de final de la Champions Asiàtica. El conjunt dels Emirats Àrabs s'ha classificat, tot i no jugar, el seu últim partit, que s'havia disputat dimecres en l'última jornada de la fase de grups. El seu rival, l'Al Hilal, vigent campió, va ser expulsat de la competició per culpa del coronavirus. No hem jugat perquè el Hilal ha tingut problemes. El Hilal és el campió de l'any passat de la Champions d'Àsia i ha tingut problemes de Covid durant durant les dues setmanes que portem aquí, i avui només s'ha pogut presentar en 8 jugadors de camp i 3 porters, amb la qual com no han arribat a 13 jugadors, els han eliminat de la competició. I això vol dir que nosaltres passem a vuitens de final de la Champions i juguem d'aquí 3 dies, el 26, contra l'Al Ahly de Saudi. Tornem ara cap al futbol espanyol i parlem de segona B. Pol Prats i Bernat Guiu van jugar de titulars en l'empat a 1 del Nàstic de Tarragona contra l'Atlètic Llevant, rival de la mateixa categoria. El de Paüls va ser canviat a la mitja part i Guiu al minut 62 de partit. El tortosí Víctor Curto també està en plena pretemporada amb el Múrcia. Els de Toni Seligrat van sortir amb molta intensitat i als 3 minuts ja van tenir la primera oportunitat. Va ser Llevant, però, el que es va avançar a la mitja hora de partit, gràcies a una acció a pilota aturada. Wilfred no va estar encertat en la sortida i Cantero ho va aprofitar per rematar des de l'interior de l'àrea petita. A la represa, ja sense Pol Prats al camp, el Nàstic va fer un pas endavant, fins que Roger va trobar la sort del gol ja al minut 80. El proper partit dels Grana, el 6è de la pretemporada, serà davant de l'Espanyol B, dissabte a les 5 de la tarda. El Real Murcia del tortosí Víctor Curto va patir dimecres la primera derrota de la pretemporada després de 3 partits. Els murcians van caure de forma clara per 2-0 contra l'Eivissa en un partit on Curto va sortir de titular i va disputar els primers 45 minuts. Ahir dijous el Murcia va tornar a jugar i va empatar a 1 contra l'Orca. Víctor Curto va entrar al quart d'hora de la segona part. Després de la seva aventura per l'Acero de València la temporada passada, ara el jove futbolista d'Ulldecona, Dani Quesada, és nou jugador del Sant Juan de Saragossa, de la tercera divisió aragonesa. Així, Dani Quesada torna a l'Aragó, on ja es va proclamar campió d'Espanya quan jugava amb el Saragossa juvenil de divisió d'honor. El jove davanter, faldut de 20 anys, ja s'ha instal·lat a la capital aragonesa, on viuran dos companys d'equip. I bueno, Saragossa és una ciutat que sempre m'ha agradat. Vaig estar ja a l'etapa del juvenil aquí jugant al Real Saragossa els 3 anys i bueno, m'ho vaig passar molt bé i vaig disfrutar molt. El davanter de 20 anys, que estava sense equip després de jugar la primera volta de la passada temporada amb l'Ulldecona i posteriorment es va incorporar a l'Acero de València, tindrà ara una nova oportunitat a tercera divisió. Jo estic molt content de poder vindre aquí, amb moltes ganes i amb molta il·lusió de poder fer una bona temporada i bueno, de jugar en equips que són forts, tocarà treballar dur i intentarem lluitar pel més alt de la classificació que poguéssim, ja que hi ha equips pues, com el filial de Saragossa, el filial del Huesca, que són durs. Amb l'Ulldecona, que s'ha de jugar un total de 17 partits i va anotar 5 gols. Amb el conjunt valencià, per culpa de la crisi sanitària, només va poder disputar 3 partits. I repassem ara els resultats més destacats dels amistosos de futbol que s'han jugat aquesta setmana. Catalunya 1, Tortosa 6, Móra la Nova 3, Falset 1, Roquetenc 1, Amposta 1, La Capa 0, Ampolla 1, Vítem 2, Jesús i Maria 2 i Aldeana 0, Rapitenca Juvenil Preferent 1. I estos seran alguns dels partits que es disputaran a partir de demà en l'última jornada d'amistosos del cap de setmana abans de l'inici de la competició la setmana vinent. Corbera, Gandesa, Ulldecona, La Sénia, Aldeana, Nàstic de Tarragona, Juvenil, de Divisió Nacional, Torrefarrera, Ascó, Flix, Olímpic de Mora B, serà el primer partit amistós del Flix.
Jesús i Maria, Amposta, Tortosa, Roquetenc i Tivenys, que també jugarà el seu primer partit, Camarles B. Diumenge també es disputa la 47a edició del torneig Mariano Toa. Com hem dit, diumenge es disputa la 47a edició del torneig Mariano Toa. Us fa a Remolins. Torna el torneig de GA de futbol territorial de les Terres de l'Ebre. La darrera prova dels equips abans de l'estrena de les competicions domèstiques. Una edició marcada, com no podia ser d'altra manera, per la Covid-19. 47 anys són molts anys, i d'alguna forma pues, s'ha de reconèixer de que és l'únic torneig que hi ha en aquestes Terres de l'Ebre i part del Tarragonès. Nosaltres agafarem les mesures que s'han de prendre. La careta, la distància, l'ogel, la distància a l'estadi municipal dels 2 metres, o sigui, nosaltres ho tenim tot previst. Els tres darrers campions, Amposta, Rapitenca i Tortosa, acompanyaran l'equip anfitrió, el Remolins Vítem. Un cartell de luxe amb els tres equips amb més trofeus del Toa al seu palmarès. El Tortosa lidera el rànquing amb 10, l'últim a l'edició del 2016. La Rapitenca amb 8 i l'Amposta amb 4 campionats. Per aquest torneig han decidit els equips de Barcelona, l'Europa, el Sabadell, el Sant Andreu, equips de prestigi, i ara, per les circumstàncies que hi ha, ens hem de dedicar a portar els equips d'aquí de casa, que d'alguna forma pues, bueno, portem el milloret que hi ha. Diumenge, a partir de les 5 de la tarda, Tortosa i Amposta disputaran la primera semifinal. Una hora més tard, a les 6, la Rapitenca s'enfrontarà al Remolins Vítem i el campió de l'edició d'enguany es coneixerà a partir de les 7 de la tarda. I en futbol sala, els ebrencs també es preparen per tornar a competir oficialment el 3 i 4 d'octubre. Els partits més destacats són Tortosa, Benicarló, Ampolla, Penya Barcelonista, Lligallos, Mora d'Ebre, Ascó, la Sénia, Reus, Rapitenc, Roquetes i Amposta, el Catllà. Este matí el pilot jesusenc de Moto3, Jeremy Alcoba, ha acabat 14è en els primers entrenaments lliures del Gran Premi que se celebra este cap de setmana al circuit de Montmeló. Alcoba arriba a la 9a cita del Mundial com a 11è classificat en 46 punts, a només un del 10è lloc que ocupa l'italià Romano Fenati. I 7 mesos després de l'aturada pel coronavirus, la pilota tornarà a rodar este dissabte al pavelló poliesportiu d'Amposta. L'handbol Amposta, la Grama, s'enfronta a un dels equips cridats entre les places capdavanteres, el Sant Vicenç. Dimecres vam estar en un dels últims entrenaments del conjunt ampostí, on també va jugar un amistós contra el juvenil. Les ampostines, que van flirtejar tota la temporada passada fins al moment del confinament, amb els llocs de descans, aprofiten l'inici d'esta nova temporada amb il·lusió i ganes de no passar les enuges de la passada campanya. El objetivo es este, o sea, asegurar la permanencia cuanto antes, pero yo creo que con el equipo que hemos hecho este año, que es bastante más equilibrado que el del año pasado, que las incorporaciones que hemos hecho al principio de temporada nos pueden aportar muchas cosas y muchos minutos de calidad. Yo creo que este objetivo lo podemos conseguir, yo espero, lo antes posible, y a partir de ahí pues intentaremos mejorar lo del año pasado, sí. Per aconseguir-ho, l'equip s'ha reforçat i arriba en un estat de forma òptim de cara a una estrena exigent contra el Sant Vicenç, tercer la temporada passada. El tècnic en la seva segona temporada i les jugadores ja adaptades al croat saben el que han de fer. Defender bien, con mucha agresividad. Tenemos una plantilla muy amplia de 17 jugadoras ahora mismo, que podemos dar muchas rotaciones tanto en defensa como en ataque, y si defendemos bien, pues intentar conseguir el máximo de los goles de contraataque, que son los goles fáciles que al final te dan ese plus que luego puedes llevar el partido a un final mucho más tranquilo. El partit es disputarà el dissabte a la tarda al pavelló Ampostí a partir de les 8 del vespre, i sí, hi podrà assistir públic.
Encara en handbol, el Centre d'Esports Tortosa organitza este dissabte el 6è torneig d'handbol Joan Sabaté Gelador. El pavelló municipal de Ferreries acollirà este torneig, que arrencarà a partir de 5:45 de la tarda amb el partit entre el conjunt tortosí i el club balonmano Vinaròs. Una hora més tard s'enfrontaran els castellonencs amb l'handbol Tarragona. I a 8:15 del vespre tancarà esta edició el duel provincial entre el Tortosa i el Tarragona. L'aforament per al torneig, seguint les mesures de seguretat, estarà limitat a 50 persones. I repassem ara en format més breu altres competicions que també es fan este cap de setmana. El Noia Freixenet, on juga l'empostit Javi Costa, arranca l'Hockey Lliga diumenge a les 9 de la nit a la sempre complicada pista del Reus Deportiu. El Club Hockey Amposta també arranca. Els del Montsià debuten fora de casa a la pista del Club Hockey a Cambrils el dissabte a partir de les 6 de la tarda. Dissabte, el municipal Pla de Barra de Camarles acull el triangular benèfic de veterans en favor del projecte EMMA. A partir de les 11 del matí s'enfrontaran els equips veterans del Roqueteny, una selecció Terres de l'Ebre i l'Espanyol. La pujada de Montsià, Memorial Francesc Bord d'Alcanar, començarà el proper diumenge i serà virtual. Durant 3 mesos, fins al 27 de desembre, els participants podran recórrer els 4 circuits que composen la cursa i penjar-ho a les xarxes socials. Eric Pastor, del Club de Rem Tortosa, i Joan Bel, del Club Nàutic Amposta, participaran aquest cap de setmana al Campionat d'Europa Juvenil de Rem a Belgrat. I diumenge l'Ampolla tindrà la primera regata cursa puntuable pel Campionat de Catalunya de Motos Aquàtiques del 2020. L'Ampolla no ha fallat al calendari català en els darrers 15 anys. I fins aquí l'espai d'informació d'avui divendres. Ara és l'hora de saludar ja a Joan Ferrer, o Strong Ferrer, tal com se'l coneix a les xarxes socials. Bona tarda, Joan. Moltes gràcies per ser aquí en directe al canal Terres de l'Ebre. Hola, bona tarda. Gràcies per invitar-me. Bé, com t'agrada que se't crideu, que et coneguen? Joan Strong Ferrer, Strong Ferrer, Joan Ferrer. Sí, aquí Joan Ferrer. Bé, per si encara hi ha algú que no ho sap, Joan és dels homes més forts d'Espanya i el més fort de Catalunya. Ell demà al matí estarà a la localitat valenciana de Silla per participar a la primera prova de la Lliga Nacional de Força d'este 2020, que, com ha passat en la resta de competicions, també s'ha vist afectada per la crisi sanitària. Quan marxes cap allí, Joan, ho tens tot preparat ja? Pues la veritat és que és la primera competició des que estic en Stroman que puc marxar des de casa, que no em toca anar a fer nit al lloc on vaig a competir. Llavors, pues la veritat és que m'agrada, no? Poder controlar l'alimentació, poder controlar el descans, al meu llit, a casa meua, i marxar. Marxo demà pel matí cap a les 8 del matí. Si no m'equivoco, les últimes dues temporades has quedat segon classificat. Com afrontes esta nova temporada? Pues la veritat és que hi ha algunes baixes a la Lliga Nacional de Força, però les noves incorporacions són joves molt forts i, bueno, no canvia res. Seguir preparant-me i seguir competint al màxim nivell possible. I la competició serà una mica estranya també per tot el que ha passat durant el confinament, però un esport com el teu, com ho has viscut, què ha suposat? Vam tindre una interrupció molt gran en el confinament. Quasi tots els atletes van parar d'entrenar. L'arrencada ha sigut complicada, moltes mesures de seguretat. Els gimnasos també moltes mesures de seguretat. La competició és tancada al públic, només dos competidors en un acompanyant per competidor. Clar, tot això és una cosa atípica i a veure com podem jugar les cartes per intentar fer un bon paper. Quines aspiracions tens? Vas clarament a lluitar pel títol? Sí, el primer any vaig quedar tercer, porto dos anys quedant segon i aquest any a veure si puc guanyar, sí. La veritat és que m'agradaria. Sempre em fixo l'objectiu d'aconseguir més punts any rere any. I si aconseguixo més punts que l'any passat, significaria ja per punts que sí que podria optar a quedar primer. Com és la vida d'una persona que es prepara per ser l'home més fort? Quines rutines té?
Vaig començar com a un hobby, com a provar, i a poc a poc pues, vas pujar la intensitat d'entrenaments, vas buscant millores de rendiment, alimentació, descans, fisios, i al final hi ha un moment que tot té que girar al voltant de l'esport pues, per poder tindre el nivell i per poder competir a l'elit d'Espanya. El dia a dia, pues, dia a dia normal, jo veig normal, pues, molta alimentació, intentar descansar el màxim possible, moltes hores d'entrenament, i intentar compaginar tot això en la vida personal i la laboral. Quins sacrificis comporta tot això i quines satisfaccions? Sacrificis, moltes vegades renunciar a llocs, en companys perquè ens són demà temps que entrena, renunciar a segons quins puestos pues, perquè tens que descansar, perquè t'has de recuperar d'un entrenament, l'alimentació, tindre que menjar molt, ingerir moltes calories, pues tot això diguéssim que són els sacrificis que has de fer, certs dolors articulars, perquè clar, tanta càrrega de treball genera dolors, i satisfaccions, pues, bueno, la satisfacció de superar-se a un mateix, de dir, avui no mou aquest pes, però vaig a treballar un mes, dos mesos, tres mesos per poder moure aquest pes. Has comentat al principi tot l'alimentació, ara ho has tornat a comentar, que és el que menja un strongman. Pues clar, jo ara estic pesant 170 quilos. Per només mantenir estos 170 quilos, la musculatura i el meu pes, ja necessito al voltant d'unes 5.000 calories diàries. Si a això li sumo a los entrenaments diaris, la mobilitat que em moc, la feina, tot això, pues vinc a menjar unes 7.000 calories al dia, perquè et facis una idea, més o menys. Això, parlant ja en menjar, pràcticament deus menjar un quilo de pasta, un quilo de carn, com això, aniria? Això, parlant en menjar, són pues, pel matí 3, 4, 5 ous, a mig matí una mitja barra de pa en dos lates d'atún, a dinar pues, pasta o arròs i pollastre, dinar, a sopar molta verdura, verdura és l'únic que tinc carta blanca, és verdura que m'entre. I després pues, peix, bullit, tot això. Deu ser el tema de l'alimentació del menjar, la despesa pràcticament més grans que deu fer. No sé quin rebost deus tindre a casa per a que entre tot això. Sí, l'alimentació s'emporta molta despesa, però també tindré que desplaçar-te a entrenar a Tarragona, per exemple, perquè allà tinc el material, pagar el gimnàs pues, d'aquí del poble, fisios una vegada a la setmana, tot això també és bastanta despesa, de veritat. La competició s'inicia demà al matí, si no m'equivoco, a les 11:30, a la localitat valenciana de Silla. Se pot seguir d'alguna forma? Estan treballant, l'organització està treballant per a fer-la en directe. Esta vegada no podrà ser, perquè originalment estava preparada per fer a l'Ossar de la Vera, però per la situació l'han tingut que canviar a València. Se podrà seguir la setmana després al canal de la Lliga Nacional de Força a YouTube. A GolTV també solen ficar alguna cosa i a MarcaTV també sol passar. Doncs ja ho sabeu, GolTV, Marca, si voleu estar informats del que fa Joan Ferrer este cap de setmana, en tot això, tu segur que després fas un repàs a les teves xarxes socials. Ets molt actiu tant a Instagram com al teu canal de YouTube. Sí, és un esport poc conegut, i els atletes l'única forma que tenim de fer-lo arribar al màxim gent possible són les xarxes socials. Jo estic actiu a Instagram i a YouTube, com bé dius, i sempre abans de les competicions faig un petit resum de com va anar la preparació i com afronto la competició, i després de la competició pues, faig una valoració, i entre competició i competició pues, bueno, toco algun tema de strongman, algun entrenament, sempre vaig penjant cosetes. Ara ho estàvem veient a les imatges, també els teus entrenaments que penges a Instagram. Quins són els pesos que aixeques o allò que dius, la teva rutina diària de gimnàs, el mínim que fas, quan és? Per exemple, quan tenim una competició a la vista, perquè et facis una idea, jo a la competició tinc que portar 385 quilos damunt de les espatlles. Jo el que faig és que un mes i mig abans començo en 200. Un dia 200, l'altra setmana 250, l'altra setmana 275, surt algun problema, alguna molèstia, descanso, torno en 300 i vaig pujant paulatinament a mesura que es va arrambar la competició, has d'assolir el pes de competició. Si tot va bé, lo pots assolir dues setmanes abans de competir, pots assolir el pes de competició. Si van les coses malament, ja et dic, molèsties, sobrecargues, pues tot això se va retrasant. I una preparació molt bona, seria sobrepassar el pes de competició i poder fer, per exemple, en 400, com és este, el meu cas, que la setmana passada vaig poder fer 400. A la competició tinc 350, 380 i jo he fet 400. Llavors se considera que això és una bona preparació, per exemple, d'esta prova. També és conegut també perquè algun cop has aconseguit arrastrar camions de gairebé 24.000 quilos. Com s'aconsegueix? Com li passa pel cap a una persona normal? Quin dia és aquell que diu, va, avui vaig intentar arrastrar un camió?
Pues clar, al ser una de les proves més típiques del meu esport, l'arrastrar camions, recordo la primera vegada que vaig arrastrar un camió de 8.000, que només és el camió sol. Estava molt nerviós, no sabia què passaria, si podria, si no podria, i al final, ara mateix, per exemple, vull intentar arrastrar dos camions sencers, i un dimecres per la tarda vaig trucar a un company que té dos camions i vaig dir, necessito dos camions per arrastrar-los. Pues és així, simplement és llançar-te i dir, pues vaig a fer-ho. Bé, doncs ja ho sabeu, tot el que és capaç de fer aquí el nostre company de Deltebre, Joan Ferrer, que com hem comentat demà a partir de les 11:30 estarà competint a Silla, la primera prova de la Lliga Nacional de Força. Moltes gràcies, Joan, per acompanyar-nos avui aquí en directe al canal Terres de l'Ebre. Moltes gràcies a vosaltres per donar també visibilitat a aquest esport. Ai, molta sort també per demà i per tota la temporada. Gràcies. Nosaltres per avui ho hem de deixar aquí. Tornem dilluns per explicar-vos tot el que passarà este dissabte i diumenge, que no és poc. Que passin un molt bon cap de setmana i fins dilluns. Molt bé.